traició per estafar al poble, a la vila, i sobretot, el que és més greu, per estafar-vos a vos, senyor comte. Alta traïció! Visca el comte de Barcelona! Visca! La princesa Peronella, futura comtessa de Barcelona! Visca! Visca el rei Ramir II! Visca! Visca Vilamagore! Visca! Visca Catalunya! Visca! Visca! Visca el Barça! I la veu de l'infant naixent, no sentiu el cor de tantes mares, no sentiu els atets, les rialles dels nens, som un poble des de família, les nacions no forgen en un moment, ni tampoc no es perden per les armes. Un país és un lloc, un país és la gent, som